A partir del curs que ve, les escoles del centre de Maó obriran els patis perquè els puguin fer servir els xiquets. Anem a veure, doncs, a conèixer aquesta informació d'última hora. Un capvespre a la setmana, els infants i les seves famílies podran travessar aquesta barrera per venir a jugar i trobar-se amb els seus amics del barri. L'objectiu és que els fills de sobretot entre 8 i 12 anys tinguin un espai de joc lliure i molt més conegut per ells que un parc públic i amb manco per ells. En aquest darrer trimestre de curs es duran a terme fins a 4 experiències pilot. L'Ajuntament de Maó pretén implantar la iniciativa en una primera fase a les 4 escoles del centre de la ciutat, Sagraduada, Font i Roig, Toni Joan i Maria Lluïsa Serra. Tenir aquest espai de tarda ens permeten als pares també participar dins del centre educatiu amb els nostres fills, amb un ambient de lleure. La primera obertura tindrà lloc aquest divendres a l'escola Sagraduada, on hi haurà una activitat de circ social i dansa. Continuaran les altres 3 escoles els divendres 5, 19 i 26 de maig. Fer feina conjuntament a escoles, centres educatius, a pimes, però també entitats de la barriada. Les obertures són possibles gràcies al voluntariat i a un baix pressupost i formen part del projecte Maó, Ciutat Amiga de la Infància.